Cada any arriben a Catalunya 150.000 immigrants. Els nouvinguts ja representen el 8,10% de la població total, amb gairebé 800.000 persones. No és estrany, per tant, que un dels objectius del Govern de la Generalitat sigui l'acolliment d'aquesta població i facilitar-los l'aprenentatge i l'ús del català com a via d'arrelament al país. Si us plau, parleu-nos en català. Per als nouvinguts, la llengua és el vehicle de comunicació i de coneixement de l'entorn, que els facilita viure, treballar i relacionar-se. El que es planteja no és només un objectiu únicament lingüístic, sinó que també es persegueix la millora de la cohesió social, de present i de futur. Nosaltres volem i tenim gana de ser d'aquest país i d'aquesta terra. Durant els últims anys, des del Govern de la Generalitat s'ha fet un esforç per oferir un major nombre de cursos per a no catalanoparlants. Des del 2002, el número de cursos s'ha incrementat un 13% i aquest any hi ha més alumnes nouvinguts que mai, 50.000. Nosaltres sabem que quan parlem català esteu molt contents. Però sovint, els catalanoparlants som els primers a no ajudar els nouvinguts a parlar en català. És estrany, encara ara em passa, quan trobo una persona d'aquí per primera vegada, comencem a parlar en català tots dos, i quan l'altra persona es fixa en el meu accent, o veu el meu DNI o qualsevol indicació que sóc estranger, de cop i volta passa al castellà automàticament. És com si els estrangers estiguessin programats genèticament només per parlar en castellà. Una cosa molt estranya que no entenc. La participació dels catalanoparlants és clau en la integració. Els projectes de voluntariat lingüístic serveixen també per prendre consciència de la responsabilitat que tots tenim en l'ús social de la llengua. Hem d'assumir el nostre protagonisme i parlar en català a tothom, entre altres coses perquè és el màxim respecte que li podem mostrar a una persona. Què passa? Per què ens adrecem en castellà? Que és que considerem que aquella persona no és prou llesta, prou intel·ligent o prou culta com per entendre'ns? No, hem de parlar la nostra llengua. Ho faig sempre i us asseguro que sempre m'he trobat amb gent que m'ha entès. I naturalment, si alguna vegada no m'ha entès, he canviat d'idioma. Però la quantitat de gent que sense parlar-lo l'entén és tan gran que jo parlo en català a tot arreu. No té gaire sentit aprendre català si després no el podem parlar al carrer. Tot plegat necessita de l'esforç dels immigrants, però també de la contribució del Govern de la Generalitat i de tots els catalanoparlants en el nostre dia a dia. Sabem que us estimeu la vostra llengua, llavors parleu-nos en català.